des de l'any 2009, fa 12 anys ja, es deixa que es tinga obert els quioscos i enguany pues, tothom s'estava demanant a veure què passava. I és el que dèiem, si es notifiquen que prorrogues el dia 30 de novembre, que falten 4 dies, i tenen llavors un mes per desmuntar quioscos i encara no tenen una resposta perquè estan esperant de fora perquè ho han fet tard, pues, la gent que té aquestes licitacions pues, està molt preocupada. Hi va un petit retard degut a una modificació que es va fer, que ens va obligar a refer els expedients, i per així tot jo crec que estem en plaç i confiem en que al final aquesta nova autorització arribi abans de final d'any.